El segon dia del 12è Festival de Música de Cardedeu va començar amb un espectacle dedicat als més menuts. L'harmònica invisible va ser la funció encarregada de moure el cos de bon matí dels més petits, amb un espectacle concebut com un joc interactiu on tres exploradors buscaven el tresor de la música en una illa deserta. Aquest tresor consistia en descobrir com es feia una cançó. El públic va ser l'encarregat d'ajudar els tres exploradors a resoldre les pistes que els portarien a trobar-ho. Finalment, l'espectacle va acabar amb la troballa del tresor i amb la formació d'una cançó.